Dimecres 3 d'abril, l'Espai Endesa de Barcelona va acollir per tercer any consecutiu l'acte de lliurament dels Premis Crítica Serra d'Or 2019, que reconeixen les obres més destacades de les publicades durant l'any 2018. Melcior Comas va guanyar el Premi de Novel·la per l'obra Sobre la Terra Impura. L'escriptor mallorquí, que es va mostrar molt content pel premi, va recordar que si bé la revista Serra d'Or fa, d'alguna manera, de pont entre Catalunya i les Illes, el lligam és evident. Nosaltres sentim que només hi ha un país, només hi ha un país amb una mica de mar per mig, no? Però fet i fet tampoc és tanta cosa, no és un oceà, sinó és un petit bassal, no? I el país està d'aquesta geografia, però tots formen part del mateix, no? I dins d'una unitat, no? Que és la unitat de la llengua, la unitat del territori. També en l'apartat de literatura i assaig, Sebastià Alzamora va rebre el Premi de Poesia per La Netedat, Ingrid Guardiola, el d'assaig per L'Ull i la Navalla, Esther Tallada, el de traducció per Llum d'agost de William Faulkner, Agustí Pons, el de biografia per l'obra Maria Aurèlia Campmany, L'època d'una dona, i Sergi Pàmies, el de narrativa per L'art de portar gabardina. L'escriptor, fill de Teresa Pàmies, que enguany se celebra el centenari del seu naixement, va recordar la il·lusió amb la qual es rebia Serra d'Or a casa seva, durant l'exili a París. Pàmies va dir que la revista manté, com Montserrat, una essència de Catalunya. Serra d'Or, una de les coses que reflecteix també és aquesta àmplia visió del país. És a dir, no es limita a fomentar un determinat pensament, sinó que accepta aportacions d'altres mirades, d'altres maneres d'entendre el catalanisme, la catalanitat, la cultura. Però sí que és veritat que sempre ha mantingut, igual que el santuari i que el que representa Montserrat, una essència inconfundible. És a dir, tu saps què és Montserrat, i Montserrat sempre és el que tu saps què és, però amb matisos que l'enriqueixen. Pel que fa a l'apartat de recerca, Xevi Camproví va guanyar el Premi Crítica Serra d'Or de Recerca Humanitats per l'obra L'impressor Rafael Figueró, 1642-1726, i La premsa a Catalunya del seu temps. Javier Martín Vide i Alfons Puertas van obtenir el Premi Crítica Serra d'Or de Recerca, altres ciències, per Atles dels núvols de l'Observatori Fabra, mentre que Georg Kremlitz va rebre el Premi Crítica Serra d'Or de Catalanística. En l'apartat de Literatura Infantil i Juvenil, el Premi Crítica Serra d'Or Infantil 2019 ha estat per l'obra Un pèl a la sopa, amb text d'Àlex Nogués i il·lustració de Guridi. El Premi Serra d'Or Coneixements per a Naixements Bestials, d'Aina Bastard, i el Premi Crítica Serra d'Or Juvenil ha estat per a Núria Parera, per La Maleta, una proposta inicialment pensada per a nois i noies d'ESO i de batxillerat que fa una reflexió general sobre els moviments migratoris, sobre què fem i com rebem l'altre d'una manera equivocada. M'ha sorprès que fins i tot nens de 8 i 9 anys es queden molt amb la història. Potser perden una mica referència històrica, però com que els protagonistes són personatges molt identificables, es queden amb la part més emocional de la història. I a mesura que ho van llegint gent més gran, doncs van assumint més la part històrica. I fins i tot ho llegeixen adults de 40, 50 o 60 anys i, clar, cadascú, segons la seva experiència vital, en treu una lectura diferent. Estic molt contenta, a part de la cosa personal, perquè si això arriba als joves i reflexionen sobre la immigració, que és un tema molt important, crec que estaré molt satisfeta, vaja. Finalment, dins l'apartat de teatre, l'obra de Lara Díez Quintanilla, Herència abandonada, es va endur el Premi Crítica Serra d'Or de Teatre al text de teatre català. Siempre a la verita tuya, dirigida pel recentment desaparegut Manuel Veiga. El Premi Crítica Serra d'Or de Teatre a l'espectacle teatral, mentre que Nau Ivanov, pels seus 20 anys, va guanyar el Premi Crítica Serra d'Or de Teatre a l'aportació més interessant. L'acte de lliurament dels Premis Crítica va poder comptar, un cop recuperat del seu problema de salut, amb el pare Josep Massot, director de la revista i de publicacions de l'Abadia de Montserrat. El pare Massot, que va mostrar la seva preocupació per la situació política del nostre país, va recordar que els premis demostren la vitalitat de la nostra cultura i la nostra tossuderia a continuar sent el que som, i va desitjar que per molts anys la revista pugui estar al servei d'un poble que no vol morir, tal com ha demostrat aquest darrer temps de moltes maneres. El pare abat, Josep Maria Soler, va tancar l'acte amb unes paraules d'encoratjament.
També el món de la cultura ha de contribuir i molt a obrir camins de possibles solucions als problemes que tenim plantejats. Per això, la reflexió i el treball cultural s'han de fixar tant en els temes dels quals es parla més, com ara la situació política i social de Catalunya, com en aquells dels quals es parla menys, com la marginació, els immigrants, les desigualtats socials creixents, la minva de recursos per atendre les necessitats de tanta gent. El mes d'octubre es compliran 60 anys de l'inici de la segona etapa de la revista. Serra d'Or té previst un número especial per recordar aquesta efemèride.